agradat molt. Tan fàcil com això, fantàstica. Combinació de la música i la dansa. És d'una gran bellesa plàstica, és molt, molt bonic tot. I tenen una gran tècnica. M'ha semblat que els rols home i dona es quedaven molt iguals i jo del que he vist dels que més. A mi m'ha gustado muchísimo todas las coreografías, o sea, una parte que era más coreográfica que de danza sola, como muchas veces son, ¿no? Y dentro de eso el papel igualitario entre hombres y mujeres. M'ha sorprendit molt perquè no és habitual. A l'última m'ha encantat, perquè és diferent a tot i no té res a veure i a més és, bueno, és fantàstica.